Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de magazín a Telesafor. Estem ací a parlar d'una oferta cultural, al voltant del patrimoni i, sobretot, la música, bona música. I això es porta fins a la localitat de Potries. Arriba la tercera edició del Festival Music Fest d'aquesta localitat, de la nostra comarca. Ahí estan veient el cartell on està tota la programació, que han de prendre bona nota, que arranca després demà divendres i durant el divendres, dissabte i diumenge, en dos escenaris diferents de la localitat de Potries, va desenvolupar-se aquesta oferta que la veritat és que ja són tres anys el que està desenvolupant-se i en tres anys està més que consolidada. Nosaltres anem directament al màxim responsable d'este festival per a tindre tota la informació i anar obrint gana, no?, per a acudir. I parlem amb el seu director del festival Music Fest de Potries, Ausias Garrigós. Ausias, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel, i moltes gràcies. Escolta, tornem a parlar un any més del Music Fest de Potries, que tres dies, divendres, dissabte i diumenge, no ens ho podem perdre, no? Perquè la veritat és que és una barreja, una combinació, el que dèiem, d'implicació musical, de respecte per la història, el patrimoni. Manté la línia, no?, el festival de les dues primeres edicions. Sí, exacte. El Potries Music Fest és una oportunitat molt bona per a vindre a descobrir el nostre poble i disfrutar d'una oferta de música amb un ventall d'actuacions molt variat, que crec que és una oferta, vaja, fantàstica per a disfrutar d'aquestes nits d'estiu. La veritat és que sí. I són dos escenaris. Parlem del recinte firal i de l'església de la localitat, no? Per què s'han triat aquests espais? En un any ens hem hagut d'adaptar a les circumstàncies que ens han tocat viure, no?, evidentment, i per això hem reduït els espais en els que les actuacions es duran a terme i es concentraran en dos espais. El recinte firal, que és un lloc obert, amb molt de lloc per a la gent poder estar distribuïda, guardant la distància de seguretat, divendres i dissabte, i l'actuació del diumenge, com que és de música clàssica i requereix d'una acústica determinada, sí que serà a l'església, amb un aforament limitat, això sí, per a poder, tot i que és un espai tancat, guardar la distància necessària entre el públic. Anem a fer el repàs de tota aquesta programació de qualitat i després parlarem de l'esperit, no?, d'aquesta música mediterrània nostra, de les nostres senyes d'identitat. Divendres, després demà, dèiem, arranca tot a les 8:30 en el recinte firal en la bruixa Mamaduixa. Comentes tu aquesta primera actuació del divendres, després demà. Sí, la bruixa Mamaduixa és un grup que són residents a Mallorca, a prop de Palma de Mallorca, i és un espectacle contacontes musical que també inclou dansa i és participatiu i està dirigit al públic més jove, als xiquets, a les famílies. És un concert, diguem, per a tots els públics, per a arribar a aquesta joventut, a xiquets. No, és la primera vegada que oferim un concert d'aquest tipus. Ah, la primera vegada pensant en ese perfil de públic? Sí, exactament. La primera vegada un concert dirigit a xiquets exclusivament. I després, Ona Nua, no?, el mateix dia. Exactament. Després de La Bruixa Mamaduixa, que és el primer concert a les 8:30, tindrem a Ona Nua, un cantautor ja molt conegut, segur que la majoria el coneixereu, i després a una cantautora de la Safor, a Clara Andrés, que és d'Oliva.
I ja per a l'endemà, el dissabte, a la mateixa hora, en el mateix espai, comenta, són dues les ofertes, no? Sí, tindrem a la Cris, que també és molt coneguda a la Safor, és una superartista, resident al Grau de Gandia, que ja la coneixereu perquè així sí. Té la tele i en tots els llocs, i després això és a les 8:30, i conforme acabé ja d'actuar, actuarà seguidament Clara Juan, que és una saxofonista de jazz, també saforenca, que vindrà amb un trio de jazz. I algo que és un poc una novetat, que no s'ha anunciat al cartell, és que després de l'actuació del trio de jazz s'obrirà una jam session, és a dir, que qualsevol músic interessat en el jazz, qualsevol intèrpret del món del jazz, és benvingut a vindre i participar també en la jam session que es farà. Clar, això va un poc en la línia que és esa, interactuar, no?, en el públic, que siga partícip. Exactament. Tant la Cris com la Cris té un element molt participatiu en la seva música, en els seus concerts, i en el trio de jazz, a continuació, també es farà una roda oberta per a poder participar. Tot això el dissabte, i anem al tercer i últim dia d'aquesta tercera edició del Festival Music Fest de Potries, i ens anem a l'església de Sant Joans. Jo crec que és un espai perfecte per acollir este concert que ens comentes tu ara, no? Sí, exactament. L'església té una acústica en la que en les esglésies s'ha creat sempre la música clàssica, històricament, i així serà. Disfrutarem d'un concert de música clàssica que abarca una època molt gran. Tenim des de Beethoven, celebrant el seu 250 aniversari, fins a Janacek i música de compositors valencians actuals, contemporanis, en l'església, que ens ofereix una acústica ideal per a disfrutar d'un quintet de vent, en el qual jo també col·laboraré, tocaré un parell d'obres amb ells. Clar, i després Monduo, que també ja hem parlat alguna que altra vegada nosaltres així, tant en la ràdio com en Telesafor, en la ràdio Gandia Ser, que ahí està molt ben acompanyat Joan Peiró, que és l'autor, per a aquell que no ho recorde, de la Jota de Potries. Exactament. Joan és un artista, guitarrista excel·lent, que és de Potries, però resideix en Suècia, on té un duo amb un acordionista, Lies, i els dos junts ens oferiran també una actuació després del Quintet Belger, allí mateix, en el mateix espai. Comentàvem, Ausias, d'aquests dos espais, però anem a recordar que tot això s'ha produït, s'ha reduït per el tema de la Covid-19, de l'estat de la pandèmia del coronavirus, però la idea del Festival del Music Fest de Potries, que jo suposo que es recuperarà, si pot ser, en la pròxima edició, en la quarta del pròxim any, és utilitzar els diferents espais naturals, fins i tot, que hi ha en el terme municipal de Potries, que són punts neuràlgics, claus de la història de Potries, no? Exactament. La idea fonamental del festival és descobrir el nostre patrimoni, el nostre poble i la nostra cultura, per al que no la conega, a través d'espais diferents del poble, en els quals la gent pot vindre i disfrutar de música en entorns que no són molt usuals, de vegades. Per exemple, en les últimes dues edicions, el festival, la primera actuació del festival s'ha fet a un auditori natural que està en la muntanya, darrere de l'ermita, en la muntanya, amb unes vistes turístiques i dins la natura, diguem. N'hi ha altres concerts que s'han fet a l'edifici de l'Ajuntament, al museu, al riu, seguint la ruta de l'aigua, a la plaça del poble, és a dir, a espais molt diferents que s'aprofiten per a disfrutar de la música al mateix temps que descobriu el nostre poble. Està donant bon resultat, perquè deia jo que enguany anem cap a la tercera edició, després de m'arrenca aquesta tercera edició. És una combinació, una fórmula que ha donat molt bon resultat, no, Ausias, en els dos primers anys. Sí, la veritat és que sí. Enguany, malauradament, per les condicions actuals, ens hem hagut de readaptar, reestructurar-lo d'una forma, simplificar-lo, diem, per a poder complir amb totes les mesures de seguretat. Però sí, és una fórmula que la gent no ve sols a disfrutar de la música, la gent sempre se'n va molt contenta d'haver vist el poble a través d'ella. I crec que això atrau molt de públic, que no sols ve per la música, sinó per la combinació de les dues coses.
Clar, hem de parlar d'aquesta implicació 100% de l'Ajuntament de Potries. La idea era també fer una xerraeta amb l'alcaldessa Assumpta, per qüestions d'agenda no ha pogut ser, també amb el regidor de Cultura, Sergi Vidal, també està una agenda més que apretada actualment com a alcalde accidental, però no ha pogut ser. L'Ajuntament de Potries està ahí, volcat al 100% en el desenvolupament i la promoció d'aquest festival. Sí, seria impossible que aquest festival passara sense tot, sense el recolzament. Són el pilar fonamental i la veritat és que confien en mi d'una forma quasi cega i tenim una confiança mútua que crec que és clau en el funcionament del festival. Però jo no podria estar més agraït a tot el recolzament, tota la infraestructura, tot el que ells ofereixen i fan que siga possible. Anem a recordar els inicis, Ausias, perquè ja també hem fet alguna xerreta amb tu que altra anterior. Anem a recordar, tu, bueno, ara estàs així, en la nostra comarca, en la Safor, però tu ves de fora, continues, conta'ns un poc on estàs, per què i què és el que fas. Bueno, jo soc clarinetista de l'Orquestra Filarmònica de Liverpool des de fa 2 anys i abans d'això he treballat amb altres orquestres, sobretot en Anglaterra. Em vaig anar a estudiar i per a un any al final vaig aconseguir una plaça en una orquestra, que és el que jo sempre havia perseguit, i per aquest motiu és el que visc en Anglaterra. I això ha sigut un poc la idea meva de muntar un festival, conjuntament amb l'Ajuntament, aquesta idea que hem tingut, per a mi és també una espècie de projecte personal, d'aportar tota l'experiència que jo tinc tocant en altres llocs i tota l'experiència musical que vaig acumulant, poder-la aportar al meu poble. Tot això també has aportat la teva experiència, el teu coneixement des de fora, no? Que això sempre obri els ulls i, com dèiem, està donant molt resultat. La gestió es pot fer des de la distància, perquè, clar, estem parlant de la programació que comença després demà, però tot això requereix una gestió prèvia, contactes, xerrades, que si penses en una persona no pot per agenda. Tot això ho gestiones des de Liverpool? Sí, moltes vegades vinc, perquè a vegades col·labora amb orquestres, no sé, un any he estat col·laborant amb l'Orquestra del Palau de les Arts, un parell de mesos, aleshores sempre aprofito quan vinc per a fer algunes gestions en persona, però avui en dia per e-mail, per WhatsApp i per videotrucada fem quasi tot. Dèiem que el Music Fest de Potries, a aquestes altures, a la tercera edició, això ha vingut per a quedar-se, continuarà, veritat? I tant que continuarà. Jo no sé si tens alguna idea d'anar readaptant o reinventant o afegir. Tens alguna idea en el cap per a futures edicions? Sí que tenim idees. Una cosa que tinc jo ara al cap és involucrar el festival, relacionar-lo, que no sols passa en estiu, sinó que durant l'any es poden fer activitats relacionades, per exemple, per participar a l'escola de Potries, o d'una forma més pedagògica, intentar abarcar més, a més gent, poder relacionar altres aspectes del nostre poble en el festival. Però de moment, la tercera edició està per arribar, després demà divendres arranca. Només una cosa, abans d'acabar, Ausias, vosaltres, des del Music Fest de Potries, des del Festival de Potries, s'afegiu a aquesta campanya, a aquest hashtag de la cultura és segura. És a dir, que vosaltres, a motiu d'aquesta pandèmia, també afirmeu que aposteu per la cultura de proximitat, cultura segura, cultura local, cultura global. Sí, exactament. Està veient-se el més fàcil haver sigut cancel·lar el festival i ja està, però ens vam parar a pensar i vam dir per què no, si podem adaptar-nos a les mesures de seguretat sanitàries, podem fer que passi i creiem que en aquest moment és molt important recolzar la cultura i igualment, segurament en aquest moment és quan més necessitem nosaltres la cultura, també. Després de tant de temps parat.
Molt bé, Ausès Garrigós, com a director del Festival Musifest de Potries, moltes gràcies una i més en esta tercera edició per compartir amb nosaltres de forma prèvia abans de que arribi, de que comenci tot després demà divendres, per animar a la gent a que acudisca a Potries divendres, dissabte i diumenge a les 8:30, els dos primers dies al recinte firal i el tercer dia a l'església de Sant Joan per a disfrutar, perquè està clar això, d'escoltar i disfrutar de bona música i música que està molt relacionada amb nosaltres com a poble valencià i tot, a través de Potries, que de història, de patrimoni, de música i de respecte a la nostra trajectòria com a poble, en sabeu, diria jo, bona cosa. Moltes gràcies i esperar a disfrutar a partir de divendres durant 3 dies allà en Potries. Moltes gràcies, Daniel. I allí vos esperem el divendres, dissabte i diumenge. Perfecte. Una abraçada, Ausiàs. Una abraçada. Moltes gràcies. Nosaltres ja posem el punt i final. Este és el plat principal que portàvem avui en el test de magazine a Telesafor. Ja saben, prenguem bona nota. Després demà, divendres, arranca la tercera edició del Music Fest de Potries. No s'ho podem perdre. Hasta el pròxim magazine. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.